Em dic Rocío Delgado i llegiré El doctor Rip i altres relats de Salvador Espriu. Pocs dies enrere em trobava molt bé, la salut em semblava perfecta. I de sobte, sense avís, aquest malestar. Creia que fora transitori i m'he equivocat. Tot d'una m'agafa una feblesa com si anés a caure. No faria més que dormir i tan bon punt tanco els ulls tinc 1000 sobresalts. La son mai no arriba. Amb la sensació constant d'endormiscament no puc descansar. Passo amb ella les nits senceres, espio de fit a fit les tenebres i records fragmentaris m'anguniegen. Recordar no m'ha agradat mai, com entendre el temps. Un petit poble de mar amb pols i vent i mosques, i encara hi havia alguns pescadors. A la platja, gossís, comptades palangreres, coves i xarxes, dones que les adobaven deixalles de peix. Al costat de casa, un ferrer de tall amb la fornal i l'enclusa. Qui tenia 10 cèntims comprava, si no una finca, tot el pa que volia, però molt pocs els tenien i sempre es queixaven de no tenir-los. De debò, els diners cortejaven. Els més benestants els amagaven i arrossegaven una vida miserable sense cap higiene ni comoditat. A l'hivern, el fred dintre les cases, que tothom acceptava com un element d'un ordre immutable. Feria, sovint matava vells i malalts, paralitzava qualsevol activitat, però no la del cervell, amb aturament des de sempre. A l'estiu hi havia algun xivarri i una xafogor atuïdora. En els comerços tardorencs la garema enllestida, arreu una olor de most. El poble s'estenia entre 2 turons, l'un gairebé pelat amb garrofers, fonolls i atzabares. A l'altre, el cementiri amb 4 rengles de xiprers davant el mar, horts de secà i vinyes, pins, rials, canyars, alocs, una carena baixa al fons.